La història es centra en un grup de 6 joves que decideixen anar d'acampada a la muntanya durant la nit de Sant Joan, una nit màgica i misteriosa. El que comença com una excursió divertida es converteix en un malson quan descobreixen que no estan sols i una presència estranya els vigila. Els temes principals són la por i el desconegut, l'amistat i la lleialtat, el sobrenatural i la supervivència dels personatges. Suscríbete ya para más resúmenes. Capítol 1. Els joves es preparen per a l'excursió i arriben a la muntanya. Coneixem els personatges principals i les seves relacions. Capítol 2. Comencen a explorar la zona i a muntar el campament. La primera nit senten sorolls estranys, però no hi donen importància. Capítol 3. Un dels joves desapareix misteriosament. La resta del grup comença a preocupar-se i a buscar-lo. Capítol 4. Descobreixen pistes que indiquen que no estan sols, augmentant la tensió i la sensació de ser vigilats. Capítol 5. Troben el seu amic desaparegut en estat de xoc i no pot explicar què li ha passat. Capítol 6. La presència estranya es fa més evident. Els joves intenten fugir però es troben atrapats. Capítol 7. Un dels personatges descobreix una manera de comunicar-se amb la presència, revelant secrets ocults de la muntanya. Capítol 8. Amb la nova informació, planegen una estratègia per enfrontar-se a la presència i escapar. Capítol 9. La confrontació final. Els joves aconsegueixen derrotar la presència i escapar de la muntanya. Els joves tornen a casa, canviats per l'experiència, reflexionant sobre com ha afectat les seves vides. El líder del grup, valent i decidit. Intel·ligent i analítica, sovint troba solucions als problemes. El més fort físicament, protector dels seus amics. Empàtica i sensible, sempre preocupada pel benestar dels altres. Audaç i aventurera, no té por de prendre riscos. El més jove del grup, curiós i amb una gran imaginació. La muntanya, l'escenari principal de la història, plena de misteris i perills. El campament, on els joves passen la major part del temps intentant mantenir-se segurs. El bosc, un lloc fosc i inquietant on es produeixen molts dels esdeveniments sobrenaturals. La cova, un lloc clau on es revelen molts dels secrets de la presència estranya.